Diumenge amb la visita del Betis amb la permanència en el punt de mira. Per a complir amb aquest objectiu, els de Fran Escrivà tenen una assegurança de vida en la porteria. Edgar Badia, el porter que més para de la Lliga, té altres talents. Ell mateix ha dissenyat els seus guants i ha creat una marca per a porters professionals. Badia és un dels millors porters de la Lliga i un esportista inquiet. Els guants amb què fa excel·lents parades són de la marca que ha creat ell amb el porter de l'Albacete i el del Palamós. Els porters, diguéssim, que sabem el que volen els propis porters, crear guants professionals que siguin accessibles a tothom. Tots tenen el nom d'un gran esdeveniment esportiu. Badia va evitar la victòria del Getafe amb els Viena 2008 en record de l'Eurocopa que va guanyar Espanya. Soc supersticiós i, si per exemple perdéssim 3 partits seguits, encara que els guants haguessin blocat bé, igual canviaria de model. A Badia li agraden uns guants determinats. Guants més ajustats i que tens més sensació de tenir la mà lleugera. La portera de l'Elx femení també juga amb els guants de la marca de Badia. Estuvimos hablando y me dio para probar unos cuantos y me quedé con esto. Eso, que sea ligero y que atrape bien. Y la verdad es que estos se pega solo el balón. Les dues porteries de l'Elx estan en bones mans.